A U Ràdio tenim ganes de donar veu a la cultura, a la creativitat i a les artistes de les Terres de l'Ebre. Comptarem amb Col·lectiu Cultura i la proposta Varietés Col·lectives. Dimecres, a partir de les 6, xerrarem amb les protagonistes de les seues propostes originals. Los ratets de Col·lectiu, a U Ràdio. Salutacions, oients d'U Ràdio i, evidentment, tot este grup que seguiu, Los ratets de Col·lectiu. Anem a emprendre esta tarda de dimecres el capítol número 4 en la iniciativa que des de Col·lectiu Cultura se durà a terme este pròxim dissabte, dia 13 de gener, al matí. La veritat és que una molt bona manera de començar amb el Col·lectiu Cultura l'any 2024, a més, en un tema anomenat anem a pastar fang o veniu a pastar fang, que d'entrada pot semblar una mica despectiu, però de seguida descobrirem que té un toc positiu i ens ho passarem molt bé. Bueno, abans de començar hem de fer les presentacions. Avui som molta gent a l'estudi i bueno, jo li passo la paraula ja a la companya Sabina Colomer de Col·lectiu Cultura perquè això, fem les presentacions i expliquem de què anirà esta nova cita amb Varietés. Pues ja ho sabeu, Varietés Col·lectives és aquesta iniciativa que des de Col·lectiu Cultura se fa normalment el primer cap de setmana de cada mes. Esta serà la quarta proposta i inaugurem este 2024 en un tema que ens toca de molt a prop, que és temes de sostenibilitat, de patrimoni material, de cultura i de territori. Llavors, és una proposta encabeçada per Josep Joan Segarra, però que, a més, en aquest cas va acompanyat de molts més participants. Aquí, per exemple, al meu costat tinc a Aida Adcock i Facundo Viera, que són de l'Estudi d'Arquitectura BA, i també tenim, en diferit, ja ho hem comentat, a Josep Joan Segarra. I no només això, sinó que també durant l'acte participaran les iniciatives de Brots i de Terram. És a dir, és un matinet a l'hora de fer el vermut que anirà ben carregat d'activitats i, a més, activitats superdiferents. És una varietés que té poc a veure en les anteriors. Les anteriors tendien més al tardet, esta és pel matí, i, a més, les anteriors pues, tenien una escaleta més curta, en pot ser una proposta molt més llarga. Estes són diverses propostes en un mateix matí. Genial, doncs vinga, va, anem a començar. Si et sembla, ja que comentaves això, no?, de que hi ha una mica com programació i una escaleta, el primer de tot serà el taller que durà a terme Josep Joan. Josep, primer, bona tarda, què tal? Hola, bona tarda, molt bé. Josep, si l'haguéssim de presentar, li podríem dir l'home polifacètic de Terres de l'Ebre, perquè el coneixem per moltes iniciatives i per moltes activitats. És així, eh? Sí, bueno, m'agrada fer coses diverses per no avorrir-me. I en este cas, com a què et presentes? Perquè, clar, dins de tot, no?, dins d'este taller, vens en una cosa molt concreta. Explica-mos. Sí, bé, jo diria que Barraques 2100 és un projecte que és un projecte de recerca i també és un projecte de divulgació, no? Nosaltres vam començar fent tallers a diferents festes com la Festa del Mercat o la de les fibres vegetals del Mas de Barberans, i també hem fet una barraqueta a l'Escola Agrària d'Amposta, a la finca de l'Escola Agrària. Llavors, inicialment, la idea va ser esta, d'aprendre les tècniques de David Montllau, del mestre barraquer que va recuperar la construcció de barraques al Delta de l'Ebre als anys 90, i ara, posteriorment, aconseguint finançament, hem fet recerca en diferents experts de diferents àmbits. Això és una recerca pluridisciplinar de la qual ara sortirà un llibre i un documental. Hi ha arqueòlegs, una restauradora i sobretot arquitectes, com els companys que estan aquí esta tarda també. Molt bé. Josep, ja hem parlat abans que jo no sé com ho fas per a fer tot el que fas, perquè parles de, bueno, a banda que ets periodista, però a banda ets doctor en antropologia i que, per tant, tens com aquestes dos vessants diferents. Tractes les barraques, però també estàs molt implicat des de fa molts anys, és a dir, vas començar molt jove en temes de defensa del Delta de l'Ebre. A mi m'agradaria molt saber com entres a este món, és a dir, dins de casa teua ja se parlava, hi havia molta conscienciació d'això, ets tu que a poc a poc te'n vas donant compte, és a dir, com t'introduixes a tot este món, que al final sí que són coses diferents, no?, les barraques, la sostenibilitat, lo del Delta de l'Ebre, però en veritat tot el que fas té molt de sentit també en conjunt.
Sí, bueno, jo crec que com a mínim comú denominador està lo respecte per la natura, lo voler aprendre de la natura i cuidar-la, no? Perquè al final el tema dels sediments és això, no? És restablir el riu i el delta, el flux natural que va formar el delta de l'Ebre, no? I això garantiria també pues, que el riu tingués unes condicions vives, no? Que permetiessin pues, la seva continuïtat de tot l'ecosistema. I en el tema de les barraques és el mateix, no? M'ha agradat molt que abans comentàveu lo de l'article del Diari de Tarragona. La periodista, no? La Millán, ha destacat, no? Que nosaltres diem, o se considera que se van abandonar les barraques perquè s'associaven a la pobresa. I ella diu, i ara s'associen a la cura del medi ambient, no? I clar, és justament això, el fet de que estiguen fetes per materials de proximitat i el fet també de que estalviaries energia si tens una casa feta en unes condicions tèrmiques més favorables, necessites menys energia per a calentar-te a l'hivern o per a refrescar-te a l'estiu, no? I això és cuidar el medi ambient també, a part de cuidar la pròpia economia. Bueno, mos va superbé que hagis comentat això per a introduir a Aida i a Facundo i donar-los-ho també l'oportunitat d'estendre això, no? Els coneixements, a més, tècnics que teniu com a arquitectes, la importància de la construcció a nivell de sostenibilitat, és a dir, com te pot canviar tindre una casa feta d'unes maneres o d'unes altres a nivell no només de que tu després les teues factures disminueixin, no? De calefacció, d'electricitat i tot això, pel tema de que estan més ben construïdes o aïllades, sinó també la sostenibilitat a nivell de com se fa esta obra, quins materials s'utilitzen i quina implicació té això per al medi ambient. Bueno, primer de tot és interessant saber què significa ser bueno, una cosa sostenible, no? Al final és algo que se pot fer indefinidament en el temps i mitjançant uns recursos renovables o il·limitats, no? I a partir d'això, clar, quan s'aplica a l'arquitectura, sobretot a la construcció, no? Perquè no hi ha res més sostenible que no construir. Vull dir, partint d'això, quan se construeix, entrem en que, clar, el que és el cicle de vida d'un edifici, pues, intervenen molts de factors que poden ser sostenibles o no. I potser això és el que ara ha fet que actualment estiguéssim en un problema, no? Perquè este cicle, pues, no és circular com hauria de ser. És lineal, les coses se fabriquen, s'executen i després, quan s'acaba la vida útil, se llança. I en aquest sentit, el que cada vegada més s'està buscant és que siguin cicles circulars, que se pugui reaprofitar el que fa servir. Sobretot en el tema del boom immobiliari, és que no es van ni arribar a fer servir moltes construccions que estan en urbanitzacions que s'han quedat com a mitges. Això ja és com la superantítesi, no? No seguís ni este en línia recta, sinó que es queda parat molt més abans. I mos ha de donar molt que pensar. Llavors, a nivell d'arquitectura, quan se comença no em refereixo a nivell teòric, sinó a nivell pràctic, quan comença a hi haure aquesta conscienciació sobre aquests temes de sostenibilitat aplicats a l'arquitectura? Perquè jo crec que ara sí que una persona que tingui una mica de consciència sobre aquest tema ràpidament se li ocorreix, però potser fa 15 anys no ho sé, eh? Sí, sobretot ha sigut, crec, a partir de la crisi del 2008, que s'acabó el boom de la construcció i milers d'habitatges que estaven buits. I s'ha començat a tenir una mica de consciència de que no necessitaven tantes habitatges o museus o centres d'interpretació i tot això. I s'ha tornat una mica a posar la mirada a tot el que és sostenible. I potser, sí, fa 10 anys, sí que hi havia gent que ja ho feia i que lo tenia com la seva filosofia, però a nivell de acadèmic, potser, i de construcció, 10-15 anys. Justament a la Varietés, la percepció que a mi em dona al vore
de què anirà, no? És barrejar una mica la part de tradició que sobretot ens portarà Josep en aquesta tradició dels mestres barraquers i demés, en després aquesta part aplicada a l'arquitectura contemporània. Perquè, Lídia, jo si a tu et dic que vingués a Pastafang, que t'entendràs? Sí, de vindre a Pastafang m'ho emprendré molt bé. Si m'envies, te diré sí, home. No, la veritat és que, clar, és el que diem, no? Té una mica de connotació negativa, allò de vés a Pastafang, o... però al final... No sé, trobo que és algo, no? Bonic, relaxant, claro, intentem... per què no? Si mos quedem en el sentit literal de la frase, vine a Pastafang, no és negatiu, no, Josep? Tu, quan mos invites este cap de setmana, este dissabte, a vindre a Pastafang, a què mos estàs invitant? Pues estic invitant a la intriga, a entrar... Això també és veritat. A deixar-vos portar per la intriga de no saber el que passarà. I després a sortir del propi jo per entrar al jo col·lectiu del fang. Bueno, doncs la varietés d'este dissabte començarà així, eh? Començarà a les 11:30 en este taller de Josep, de vine a Pastafang, que, bueno, és per a totes les edats i que xalarem molt. Mos embrutarem una miqueta, no? Jo intuïixo que mos embrutarem una miqueta, però és embrutar-se xulo, eh? Exacte, de passar-se-ho bé. Perquè, escolta, sí, una cosa, Josep, quan tu vas a Pastafang, què necessites? Necessites argila? Necessites aigua? Què més utilitzes? Sobretot necessites disposició per a descalçar-te. Ah, però que això és en els peus? Sí. Després també, si agafes l'aixada, necessites vigilar que l'aixada no passi prop del teu peu. Vale. Això també. Consells bons. I llavors, doncs, necessites fang, palla i aigua, sobretot. I el fang ha de tindre unes proporcions més o menys d'un 30% d'argila, perquè és el que fa que lligue en les canyes, per exemple, no? Quan s'utilitza a les parets de les barraques. I, bueno, ha de ser esta proporció perquè si sigués més, per exemple, més argila podria clivellar, no? Quan se sequés podria fer esquerdes. I explicarem totes aquestes coses i també les característiques tèrmiques que tenen aquests materials, no? Que no conduixen la calor i, per tant, a l'estiu, per això les cases de pedra o les cases de fang són més fresques a l'estiu perquè no conduixen la calor i també les canyes, per exemple, tenen molt aire a dins i la palla també i això fa que aquest aire aïlli, no? de les inclemències del temps que pugui haver fora. I, bueno, tot això és molt interessant i crec que el que plantejava Sabina, nosaltres anem molt per aquí, no? D'agafar els coneixements populars o tradicionals i al mateix temps en el coneixement actual que té l'arquitectura, que tenim molta gent preparada, no? En arquitectura, mirar de quina manera podem potser millorar el que tenim, no? Perquè el que hem vist a les barraques del Delta és que les parets són molt estretes, només és una fila de canyes revestida de fang i palla, i llavors les condicions d'aïllament de les parets no són gaire bones. En canvi, el borró del sostre sí que funciona millor. I a l'Albufera hem vist que hi ha barraques fetes en blocs d'adobe de 40 centímetres d'ample. I clar, això ja genera unes altres condicions, no? Llavors és agafar el que tenim, però no pensar-ho com algo, la tradició com algo intocable, sinó com algo que la cultura és transformació, és invenció. Però no és una invenció que partís del no-res, sinó una invenció que va reordenant els elements que ja tenim. Uh-huh. Molt bé, està molt bé. A mi una mica, i deixeu-me ser així com d'estereotips i tal, vale? Per posar-li una mica la coseta, perquè d'entrada, clar, quan parla de les barraques i de tota aquesta manera de construir, a mi m'he xocat una mica, no?, l'estereotip que tens d'arquitectes, de totes aquestes construccions que es fan a dia d'avui, però ells, en canvi, com a arquitectes, van dient sí, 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 que és veritat. Clar, una mica, no?, és este xoc també, però veig que tot això que s'aplicava en el passat és que és molt actual i, a més, el que dia ell ara també, no? Millorat pot ser una manera, no?, d'anar cap a este camí que comentàvem. Claro, sí, bueno, al final lo primer que s'ha de fer és saber, bueno, llegir el que feien antigament, no? Perquè al no tenir tants recursos com tenim ara, com no tenien una màquina d'aire condicionat, etcètera, doncs aprofitaven millor els recursos que tenien, a part de dir que els propers, no? Si en un lloc no tenies pedra, no construïes en pedra.
I avui en dia potser això tot s'ha distorsionat una mica i ara estem tornant cada vegada més a fer servir aquests materials, però evidentment d'una altra manera, amb una quantificació, és a dir, donar dades, vull dir, som capaços de traure dades dels edificis que se fan en aquests materials. No? Mm. Hi ha una empresa de Lleida, Fet de Terra, que fabrica blocs d'adobe, i quan ho veus, clar, pareix algo industrialitzat i no deixa de ser el mateix adobe que se feia servir, que servia abans. Mm-hmm. Exacte. No. Bueno, nosaltres, pot ser per formació acadèmica també, ens interessava, hem fet treballs d'investigació que van més del territori a les petites, als petits habitatges que té el territori, les traces que van deixant fa 200 anys potser. Uh-huh. I en tema de patrimoni i de rehabilitació ens interessa més tot això que feien els pagesos, els marges de pedra, els refugis, les casetes, les barraques, més que l'arquitectura una mica més potent com les esglésies i tot això. I aleshores, perquè tenim això de com s'habitava abans, crec que ens interessa molt, i en particular les barraques, perquè són molt, molt particulars de la zona d'Aiguamolls i no se dona a tot arreu de Catalunya tampoc. Uh-huh. I no sé, sobretot perquè, clar, a medida que tu canvies el sitio de Catalunya, per exemple, la construcció canvia també. I la resposta és que els mateixos pagesos responien al seu lloc. Als materials, al clima, a l'orientació, l'ombra que tenien, no? Això és el més interessant de la construcció aquesta, que és un poc més, diguem-ne, bioclimàtica, no? Mm-hmm. Molt bé. Començarem la varietés d'este dissabte en este taller pràctic de Pastafang en Josep. Després també farem esta conferència, esta xerrada, com se li vulgui dir, en què participarà en Josep i participareu vosaltres dos, Aida i Facundo, de Bar Arquitectura. I entremig, no mos oblidéssim de dir també que veurem dos iniciatives d'impacte d'aquí al territori, Brots i Terram, una d'Ull de Cona, l'altra de la Sénia, que també són iniciatives molt vinculades a territori, a sostenibilitat, i que són diferents de la de Josep o de l'estudi d'arquitectura, no són, diguéssim, empreses, sinó que funciona més de tipus associació. O cooperativa. O cooperativa, no? Sí. Uh-huh. Llavors, veurem models diferents. També no m'oblidéssim que Josep sortejarà una sortida en caiac pel Delta, perquè bueno, entre aquestes mil de coses que fas, Josep, també fas sortides en caiac pel Delta, però no són sortides en caiac pel Delta, tal qual. Explica'm-nos una mica de què va. Són rutes de caiac i en algun moment recitem una mica de poesia de l'Ebre, de Terres de l'Ebre. Llavors, principalment les faig a la Badia dels Alfacs. Normalment al matí anem a les Muscleres, a la tarda sortim a la posta de sol, acostumem a anar a la Torre Sant Joan, i això és per a relaxar-nos de quan ens cansem de fer recerca i coses així, més pesades, pues, anem a fer una volteta en caiac. Mm-hmm. Super. I durant també tot el matí, pues, com sempre fem a Varietés, hi haurà una exposició a lo local, que com sabeu és a la plaça Catalunya. També tindrem la paradeta de Brots i Terram a fora, podrem xerrar amb ells, podrem veure què fan, conèixer-ho de primera mà. També cartells de què podem fer pels sediments i per l'arquitectura popular, i una paradeta de llibres. O sigui, és que jo crec que en este programa en veritat s'adiu molt a Josep, i és que hi ha moltes coses diferents que totes s'aglutinen dins d'esta vessant de territoris, sostenibilitat, cultura popular. Sí, i jo entenc que també deixareu pas a preguntes, a que la gent intervingui, perquè això també és molt, no?, de Varietés. Sí, Varietés no és, diguéssim, un acte com superprotocolari, sinó més bé al contrari, volem que sigui una activitat superpopular, que capigui qualsevol edat, persones
de pensaments diferents, de zones diferents, i per això també la proposta és tan variada i que no és una conferència de dir vinga, mos anem a sentar tots i anem a escoltar una hora que mos conten estos en paraules supertècniques que no entendrem res, no. Res a veure en això. Jo perquè, per exemple, si vaig o si hi anés, tindré una pregunta una mica, no?, de tot això que estem explicant i de cara a ells que són arquitectes, la gent... pren consciència de tot això que estem comentant, perquè clar, aquesta manera, no?, de fer tan tradicional posada a l'actualitat, evidentment s'adapta molt a l'entorn, té tot este punt important, no?, de sostenibilitat, etc. Però jo entenc que tampoc no és una cosa barata ni tan comuna. Llavors, encara mos fa falta canviar el xip? La gent anem caminant cap aquí o encara no? Perquè, clar, una mica és el que mos agradaria i el que considerem, però per l'altre cantó és el que s'està fent, no?, més massivament, que és ben diferent. També m'agradaria obrir una mica la vostra visió com a arquitectes. Sí, bueno, és complicat, perquè realment avui en dia, bueno, són la forma en la que s'apliquen aquests materials, o se necessita mà d'obra bastant especialitzada, aunque no ho paregui, perquè pot ser ja molts treballadors que avui en dia ja no saben com s'executen certes, bueno, maneres de construir més tradicionals, i tradicional vull dir materials una mica més sostenibles, etc. Perquè si tu ara dius tradicional és ja pràcticament el que coneixem tots com el formigó i el totxo, no? Perquè fa tant de temps que se fa servir este model, i sí que és una mica bueno, és una faena anar incorporant-ho, no? Perquè també és això, és més car, sí que és veritat, és una mica més car, però claro, també és veritat que depèn en quin punt estàs, pues has de fer un balanç, no? I llavors, pues, si fas, per exemple, una casa d'obra nova, igual has de fer menys metres i fer servir materials una mica més amables, no? I després és, bueno, és una mica això, compensar-ho en tot allò que se pugui i anar pues, una mica treballant-ho. I fent una mica de pedagogia, no? També suposo, sí, aquí com a arquitectes. Sí, també. Però al final és el futur. Jo crec que treballar amb la terra, que és el que tenim, la pedra, la fusta, però sobretot amb la terra anirà més a més. Perquè és insostenible el model actual, bàsicament, no? Sí, bueno... Exacte. Bueno, hem dit sí, no? Però diria que sí que és insostenible. Diria que... No, és clar, el tema està que tots els processos d'aquests materials, primer, com s'extrauen, la maquinària que es necessita per extraure'ls, quins processos de fabricació tenen... El transport... Exacte, el transport... Tot això és el que afecta a allò que comentàvem abans del cicle este circular, no? I llavors, quan menys estàs generant contaminació en aquest procés, pues, claro, és millor. El que passa és que necessitem recuperar tècniques que s'han perdut, que no coneixem més. Per això és molt important la tarea de Josep, perquè tot aquest ofici s'ha perdut una mica i necessitem recuperar-ho. Molt bé. Per això és ideal que vos tindrem a... Sí, sí, vos tindrem a tots. A tots a Varietes i podrem viure-ho allí en directe. Lídia, me deixes fer ara sí el moment ja spam publi absoluta de... Recordeu que la propera Varietes col·lectiva serà este dissabte 13 de gener a les 11:30 del matí. S'acabarà també, per si algú vol tindre una idea, cap a les 2, però bueno, com hi ha diverses coses a fer durant el matí, doncs mira, jo vull vindre una miqueta més tard, vull vindre una miqueta més pront, bueno, allí hi haurà moviment en aquesta franja d'hores. I ja està, jo he fet el moment publi spam. Josep, tens alguna cosa a afegir abans d'acabar? Bueno, potser fer un apunt sobre la possibilitat també de l'autoconstrucció, no? Que és més econòmica, i que és una mica el que es feia abans en les barraques al Delta, perquè hi havia algunes persones que tenien més coneixements, però fa poc, este cap de setmana, vaig entrevistar a una veïna d'allà de Poble Nou que son pare feia barraques i li vaig preguntar, ton pare cobrava? I va dir, no va cobrar mai per fer les barraques. Diu, se ho feien com un favor, anava a ajudar la gent i així ho feien. Dic, perquè... no necessàriament ha de ser una relació de mercat, no?, la de la construcció d'una barraca, sinó que també pot ser
autoconstrucció o ajudar-se entre les persones que en saben i les que no en saben tant, no? Bueno, aquí podríem entrar ja directament a parlar una hora durant de filosofia sobre com ens hem convertit en uns individualistes i hem perdut tot el tema de la col·lectivitat. Això quasi que ho podem deixar, no per un altre varietes, sinó per un altre podcast sencer en el que he parlat d'això, perquè uau, donaria per a molt. A mi ara em venien moltes coses a dir, però ja ho hem d'anar tancant. Sí, la veritat és que, bueno, tertúlies com esta, no? Obrint la porta a tantes coses interessants, des de les investigacions que es fan, més de recerca, no? De coses de tota la vida del nostre territori, el que comentàvem ara també, posat a l'actualitat, demà, de persones, no?, que es formen en tot això, i és un goig que varietes, en este cas, ho pugui recollir tot, ho poguéssim explicar, poguéssim tindre estos moments i anar reflexionant i traient, per què no, no?, més temes per a de cara al futur. Jo estic molt agraïda que avui hagueu passat per este ratets de col·lectiu, quart capítol, per tota aquesta iniciativa del pròxim dissabte, i que la gent vaiga, que la gent aprofite, pensem, recapacitem i entre tots, no?, aconseguim caminar cap a un món, pues, com el que estàvem parlant, no?, més sostenible i molt millor. Josep, Aida, Facundo, Sabina, anem a acomiadar-nos. I és un plaer, tant de bo ens trobem i més endavant en capítols d'esta línia, també molt, molt interessants, i enhorabona al col·lectiu per la feina que feu. Gràcies a tu, Lídia. Este dissabte a pasta fang. A pasta fang tots. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Merci. A U Ràdio tenim ganes de donar veu a la cultura, a la creativitat i a les artistes de les Terres de l'Ebre. Comptarem amb Col·lectiu Cultura i la proposta Varietés Col·lectives. Dimecres, a partir de les 6, xerrarem amb les protagonistes de les seues propostes originals. Los ratets de Col·lectiu, a U Ràdio.